Barcelona tindrà el primer laboratori mundial de màrqueting digital per a ciutats. La reputació de la marca Barcelona ha servit per atraure la multinacional Adobe, el gegant mundial de la tecnologia digital. En el marc de la Smart City Expo, el president per a Europa d'Adobe i l'alcalde Xavier Trias han signat un acord que permetrà innovar i experimentar solucions que afavoreixin la competitivitat de la ciutat alhora que millorar la qualitat de vida dels ciutadans. Desenvolupar nova tecnologia al laboratori de City Branding permet a Barcelona i altres ciutats treballar en la marca digital per oferir serveis digitals al ciutadà. Barcelona és un bon company de viatge per desenvolupar aquest laboratori de City Branding. Que una empresa com aquesta faci aquesta aposta i vulgui col·laborar amb la ciutat de Barcelona, a mi em fa estar molt, però molt satisfet. Això lliga molt amb l'empresa Adobe perquè el que volem fer és posant aquesta tecnologia al servei de les persones. Un dels primers projectes que desenvoluparà aquest City Branding Lab és una prova pilot per millorar l'experiència dels visitants que arriben a Barcelona a través de la tecnologia digital. Un Verkopack tecnològic, transmèdia, que permeti ser molt més eficient a l'hora d'enviar determinats missatges a les persones que visiten la ciutat, sigui per un congrés, sigui per fer turisme de qualsevol tipus. Entre ells, missatges de civisme. El City Branding Lab ja té un punt d'aterratge a la ciutat, s'ubicarà al Barcelona Growth Center i estarà operatiu al llarg de l'any que ve.